Som i comencem la quadratura del cercle. I ho fem, com us avançàvem fa una estona, amb el candidat de Ciutadans, Partit de la Ciutadania, el president d'aquest partit, l'Albert Rivera. Albert, com estàs? Què tal? Benvingut. Encara penses que estem enfrontats a Catalunya, enfrontament, hi ha polèmica més de la necessària, és només el nacionalisme, és reacció, això són teories, no? Reacció del que arriba des de fora de Catalunya. Com va tot això? No, jo penso que el nacionalisme com a ideologia, no a Catalunya, a tot arreu, i històricament sempre ha viscut de la confrontació, entre ciutadans perquè ha volgut imposar identitats úniques. Lamentablement jo crec que s'ha de reconèixer que l'independentisme s'ha fincat al govern de la Generalitat set anys i el president Montilla, el president Maragall, en comptes de contrarrestar el nacionalisme de Pujol de 23 anys, el que va fer és sumar se al carro no? i governar amb i per l'independentisme. Per tant, el, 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 el govern que avui acaba precisament no s'ha caracteritzat per posar eh, la balança més cap a les polítiques reals o econòmiques o socials, sinó no, hem tingut doncs, que si la llei del cinema, que si la llei eh, del Codi de Consum i les multes lingüístiques, que si el debat sobre els toros i la producció dels toros i el blindatge als correbous... Jo crec que ha estat una legislatura amb molt soroll i un soroll moltes vegades eh, doncs, identitari. No? I per tant la pregunta és, els socialistes han estat governant pels socialistes, pels votants socialistes, o han estat tant de la mà d'Esquerra Republicana que al final han fet les seves polítiques. No? El PSC és catalanista, ho ha dit Montilla, en conjunt ja, però, som catalanistes. Però una cosa és ser catalanista i una altra és donar suport, com ha fet el PSC, per exemple, el... avui mateix, ho sabíem, que el PSC ha donat suport a una consulta independentista al barri de les Corts. No? Jo crec que la deriva sobiranista dels nacionalistes i els impurs, Convergència, Esquerra i aquestes forces que volen entrar, ha portat a una deriva socialista cap, l... cap al nacionalisme, impròpia des del meu punt de vista amb la ideologia dels seus votants. I jo crec que el que hem de fer és tant ponts, vull dir, el que hem de posar sobre la taula és què tenim en comú els catalans. I ara mateix no ens uneix el camí cap a la independència, perquè un 15 o un 20% volen això, però la immensa majoria no ho volem. Per tant, això no ens uneix. Què ens uneix? Polítiques contra l'atur, eh, polítiques econòmiques, eh, tenir una bona imatge perquè vinguin a invertir empreses i treballadors a Catalunya? Sí. Què? Per què els molesta tant el tema de que les lleis a Catalunya que alguns dirien intentin defensar el català envers la presència del castellà. Vostè què pensaria si a Catalunya hi hagués un govern eh, que creies que, per exemple, l'islamisme o el catolicisme s'està perdent i llavors, amb bona fe, per intentar que tothom pogués accedir a aquestes religions, l'imposés a base d'imposicions a l'escola, als comerciants, o en aquest cas, a la identitat personal de cada un. Jo m'hi oposaria. És a dir, crec que a Catalunya tenim llibertat religiosa, però crec que també tenim i hem de tenir llibertat lingüística. El és dret impuls. del consumidor. El dret del consumidor és a consumir la botiga que ell vulgui i llavors va a una botiga i jo si veig panaderia i no m'agrada com em tracten, no, me'n vaig al uh -huh. for de pa. No a les imposicions, sí al foment del català. I ens digui, ciutadans, ja sé que no és fàcil, eh? què pensen fer o què farien si poguessin quan estiguin de nou al Parlament sí. i no sé si governant perquè econòmicament això millori. El primer que em deia la gent és la veritat hem de dir que el 2011 serà un any on encara creixerà més l'atur. Què proposem nosaltres? A qui vulgui emprendre un negoci, a qui vulgui emprendre una acció, un projecte, catifa vermella. És a dir, fem que aquells emprenedors a Catalunya que vulguin muntar negocis ho tinguin més fàcil. Com? Fem que l'ICO o l'ICF es converteixin en banca pública, que puguin donar crèdit directament, que puguin avalar els petits emprenedors a Catalunya, que són molts, per cert, és una de les terres d'Espanya amb més emprenedors, que s'estan anant literalment en Norris. Per tant, l'Estat, la Generalitat, ha d'avalar, ha de ser creditor directe dels ciutadans mentre hi hagi una fallida com la que tenim pràcticament a la banca espanyola. Per tant, dos o tres anys propers, l'ICO i l'ICF que es converteixin en, en crèdit públic directe, no amb línies de crèdit que vas al banc i al demàs, no, no, finestreta directa. Segon punt, fonamental... Per això, per... Perdó, eh? hi ha sí. diners per fer això? Sí, sí que hi ha diners, perquè si hi ha diners per obrir ambaixades i hi ha diners per posar en marxa les vegaries, també han dhaver diners per l'ICO. Jo, jo crec que una cosa és carregar-se política i una altra és carregar-se estructura funcionarial uh -huh. i de servei públic. Jo no només no em vull carregar els professors, els metges o els jutges, em vull més. Però per tenir més necessito suprimir els Consells Comarcals, debatre sobre la supressió de, de les diputacions d'Espanya, és un debat que s'ha d'obrir, debatre sobre les vagaries que les volen posar en marxa i no hi ha diners, i per tant el que hem de fer és aminorar el que és tota la inversió en càrrecs públics, càrrecs institucionals, càrrecs de confiança, i incrementar la dotació pel servei públic. Per tant, Convergència, la diferència és que ells van posar en marxa tota aquesta maquinària 23 anys ja. i diguéssim que és una Certes. mica complicat tirar enrere el que ells han fet. No? Com reduïm les xifres d'aturats, a part de la proposta que vostè feia de facilitar les coses als, als emprenedors i a l'empresa privada? Sí, jo crec que són varetes màgiques. Vostè té la solució? Té la solució vostè? No la tinc jo ni la té segurament ningú sol, però crec que podem aportar coses sí. i a mi només se m'acudeix gestionar l'administració com una empresa i a les empreses quan tu no et surten els números tens ingressos i despeses. A ver, d'acord. I aquí el que hem de fer és plantejar-nos amb què gasten els diners i quins ingressos tenim. I jo crec que a Catalunya el que estem fent i a tota Espanya és ara capficar-nos en com retallar els drets socials de les persones sí. i no retallar les estructures. Hem viscut com nous rics, com a país, també, i ara mereix un ajustament. Les empreses estan sucursals, les famílies apuren i no fan vacances. El que hem de fer és com fer més ingressos. Si no reactivem l'economia, per això hi ha dels emprenedors, sí. si no es creen empreses i llocs de treball, Aquí ja podem retallar totes les coses que vulguem, no recaptarem impostos. Per això jo crec que la millor política social que es pot fer és, primer, agafar les caixes d'estalvi i dir que la seva obra social ara és donar crèdit, obra social ara és crear llocs de treball, sí. i segon, que el govern, amb els instruments que té, limitats però que els té, que posi a sobre la, la carn a la graella. Sí. Som els ciutadans europeus que més hores passem a la feina i que menys produïm. El que és qüestió és de com fem que les 8 hores que estem a la feina siguin més productives. Correcte. Sí. I aquí forma part també l'administració, com dèiem, una administració competitiva, també és una economia competitiva. Si tu per demanar una empresa, nosaltres proposem, per exemple, al programa, oficines de creació d'empresa 24 hores, que diem. això, hi ha alguns estats dels Estats Units que ja ho fan, és a dir, tu t'adreces a una finestrera única, que és l'administració, amb un consorci on està Estat, Generalitat, eh, Ajuntament, sí. i allà t'adreces i dius, vull muntar una empresa i vull anar-me'n amb l'empresa posada. Aquests són els terminis, he fet tots els requisits i me'n vaig amb l'empresa sota el braç. Jo crec que Catalunya s'ha capficat massa amb, la, amb fer de l'administració al centre de tot el meu, jo podríem dir, i és al revés, l'administració està al servei dels ciutadans i de les empreses. Per l'altre dia, ahir mateix, a l'enquesta que ha sortit al diari avui, a TNS, si ens dona un increment del 50% del nostre vot i passem d'un 3% a un 4,5% del vot a Catalunya, no només no estic preocupat, estic encantat de la bona tasca que estem fent. És a dir, Ciutadans en 4 anys està aconseguint arribar a la meitat de vots de partits com Esquerra o el PP que porten 30 anys. Per tant, estem molt satisfets. Per tant, a mi que es presentin més llistes actuals, li diré que fins i tot em sembla bé que la gent pugui tenir opcions. Ciutadans va obrir la llauna eh, després de molts anys sense que sorgís cap partit, hem demostrat que es pot entrar al Parlament i no, no em preocupa gens. I dient, quan els representants que han sortit de Ciutadans, miri, jo ho respecto moltíssim i jo, estic a, jo he estat des del primer dia aquí i segueixo estant amb molts ciutadans que estem creixent i arribant nous militants i el que estic molt satisfet és aquest creixement. Vostè espera un creixement per tant, també, com ja ha dit vostè, espera realment ser un partit clau, decisiu, en el proper Parlament? Home, la, tal com està el mapa, si vostè agafa aquests mapes que surten ara, aquests quesitos, no? podríem mm -hmm. dir que surten, es veu que no hi ha majories absolutes i es veu que partits amb 5, 6, 4, 7 representants podem arribar a ser claus no? per constituir un govern, per aprovar uns pressupostos, per exigir una sèrie de condicions, però el que sí si volem posar sobre la taula és que nosaltres estem disposats a col·laborar si es reformen algunes coses, com per exemple la llei electoral, com per exemple que es compleixi la sentència de l'Estatut de Catalunya, com per exemple que les escoles públiques i concertades a Catalunya siguin trilingües en català, castellà i anglès. És a dir, una sèrie de propostes que a nosaltres són essencials i de que nosaltres posarem les nostres condicions, no trairem els nostres electors, cosa que altres partits a vegades sí que fan, i a partir d'aquí, si algú compleix amb els requisits essencials, el mínim comú que volem, Posarem l'ombro. Ara, si algú diu no vull complir la sentència del Tribunal Constitucional o no vull fer una llei electoral catalana amb llistes obertes o amb limitació de mandats, doncs no, no hi serem, estarem a l'oposició i fent una oposició ferma i, i constructiva. I un tema... Jo crec que s'ha d'acabar aquest tema. Els Estats Units no debaten cada dia quines competències tenen o quin tant per cent li toca, estan governant. A Catalunya el que hem de demanar, i jo em comprometo com a candidat, és demanar que es facin les inversions que toquin quan toca. És a dir, si Catalunya necessita millors carreteres, allà estarà Ciutadans per reivindicar-les. Si necessita un aeroport que ja el tenim millor, estem d'acord que es faci un bon aeroport la, a Catalunya. I la gestió de l'aeroport? I la gestió de l'aeroport, que sigui una gestió eficaç. A mi no em preocupa eh, si la fa l'Ajuntament del, del Prat, la Generalitat o l'Estat. Nosaltres proposem un model tripartit, podríem dir que és Ajuntament, Estat i Generalitat present en un consorci per descentralitzar la gestió, però amb les administracions públiques, les tres, participen. Model que segueixen altres països federals i és participació de totes les administracions a la gestió. No només l'Estat, però tampoc no només la Generalitat. No? Què hem de canviar per això? Home, hem de canviar també la, la, la nostra política i la nostra cultura democràtica. És a dir, al final els ciutadans s'han de comprometre amb el seu a l'elector, no? amb l'elegible. I en aquest cas jo crec que a Espanya estem molt lluny. Som una partitocràcia, són els partits qui manen realment dintre de les institucions, però no són els càrrecs electes qui es responsabilitzen davant dels ciutadans. Però això que vostè deia, home, jo l'únic que demanaria també a alguns partits que fan aquesta mateixa demanda que nosaltres, que siguin coherents. És a dir, el senyor Carretero, la senyora Nebrera, i la senyora Nebrera va arribar de número 2 a una llista posada a dit per el senyor Josep Piqué dintre el PP i sense ser ni militant. Per un, amb el darrer minut, una petició als espectadors, ciutadans, futurs votants. Bueno, jo només els demano als ciutadans que no es quedin a casa. Jo a mi el que em preocupa molt és que estem amb un 50% pertinent d'abstenció i jo els dic, especialment als ciutadans que només voten a les generals, que són molts, i no voten a autonòmiques, que en autonòmiques avui en juguem el 60, el 70% de les competències que tenim en un país descentralitzat. Per tant, la Generalitat és tant o més important que les generals perquè es legisla més sobre diguéssim, les nostres butxaques, el nostre dia a dia, i que es mobilitzin. I a partir d'aquí jo crec que Ciutadans té un discurs clar, no enganyem a ningú, som coherents, qui no ens vulgui votar tot el dret de món a votar un altre, a criticar-nos, però crec que les properes eleccions és un moment que hem de plantejar si volem seguir amb dobles discursos, amb tripartits antinaturals, amb partits que sumen després de les eleccions enganyant la gent, o amb partits que més petits o més grans ens dediquem a, a defensar els nostres electors i en aquest és el meu compromís Allà, amb els ciutadans. Doncs sort, que vagi bé a les eleccions. Albert el Rivera, president i candidat de Ciutadans, Partit de la Ciutadania, candidat a les properes eleccions. Com deia, molta sort. Que vagi bé. Gràcies. gràcies per haver vingut. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Més la propera setmana, 25 Televisió. Que vagi bé.